El desembre del 18, i de fet va tenir moltíssima oposició d'alguns sectors, sobretot sectors propietaris de sòl, no? Rendistes, que clar, veien com els beneficis que podien obtenir de la venda d'aquests sòls per després promoure, doncs podien baixar. Recordo que és una mesura que no, diguem, no apareix del no-res, sinó que té un impuls ciutadà molt important al darrere i que de fet ja s'està aplicant en altres ciutats europees. No és res que inventem aquí i que de fet és molt rellevant tenint en compte que estem en ciutats, doncs això, molt denses, colmatades, que no tenen grans espais per créixer i que, per tant, és imprescindible poder aconseguir habitatge protegit, a preus protegits, en zones on la ciutat ja està consolidada. Llavors, és una mesura que és important entendre que s'aprova el 18, però que precisament per aconseguir la majoria necessària per aprovar-la, va ser imprescindible acordar tota una sèrie de moratòries, de terminis, d'exempcions, que fan que la mesura no s'hagi pogut començar a aplicar fins a la seva totalitat fins al desembre del 20. Recordo que quan s'aprova es donen 6 mesos de moratòria per sol·licitud de les llicències i en aquells 6 mesos, no, de moratòria per poder sol·licitar llicències que s'escapen de la mesura, hi va haver una allau de sol·licitud que fins i tot superava, no, que superava la mitjana dels anys anteriors. Per tant, hi va haver una voluntat específica del sector de poder esquivar aquesta mesura. Llavors, d'entrada, això també s'havia dit, no, que era una mesura que aturaria la construcció a la ciutat. Només un apunt, la sol·licitud de llicències no ha baixat, estem al voltant de les 2.000 llicències, de fet, dades de l'últim any, 2.000 llicències sol·licitades per fer habitatge a la ciutat, en anys anteriors eren xifres similars, per tant, això de que ha fet que la construcció caigui a la ciutat no és cert, i sí que és cert que és una mesura que proposa un canvi estructural molt important, que les seves moratòries han fet que no comenci a aplicar-se fins ara i que a partir d'aquest any, d'aquest desembre del 20 fins ara, esperem que doni lloc a uns 100 habitatges protegits. Potser no són molts, però bueno, és una mesura que suposa un canvi molt important. I jo crec que, és, de fet, el que ens hauríem d'estar plantejant és com fem que aquesta mesura pugui aplicar-se de forma més efectiva. Perquè té sentit aplicar una mesura només en un municipi quan al voltant, no, tots aquests promotors poden actuar d'una altra manera. Per tant, jo crec que l'àmbit d'aplicació d'aquesta mesura és metropolità.